Ei, benvinguts a estos vídeos de Miquel Serrano de Pobler. Així tinc el telèfon que vaig a pegar cridar a veure lo del viruritet este, a veure si s'acaba ja o no. Que jo estic hasta les castanyes del viruritet, pareix que no s'acabe mai. Bé, allà va, vale, 52, vale, ahí va. Si me la agarran, reina. Sí, es ahí lo del viruritet, lo del covitet de 19, què diuen? Res, volia preguntar si s'acaba ja o què. Ja està. Per on està? Està per tots els jocs, no? Ai! Collons! Per qui no l'anem ja? La ola? No, la revista no, la ola, la oleada, què diu, no? Perquè el virus va i torna, va acabar allà, pega volta al món i torna, en oleada, què diu? Ara ve, bueno, pues, i quina ve? La 5, oleada 5, diu, ara ve la oleada 5. En Alemania està ja està allí, i ja està en Àustria, i després va acabar allí, acabar tots aquests puestos. I no s'acaba mai, no? Què podríem dir? Quin any... Un què? Passaporte. Què és això del passaporte Covid? Covitet? Res dir. Entonces anien per ahí marcats com si foren ovelles, no? Este s'ha vacunat, aquell no. Bé. I què? Per què servirà això? Ai! Al bar no podrem entrar? Collons, a qui se li ha ocorrit això de no poder entrar al bar si no estem vacunatets? D'ixos. Ai! Al gimnasio, bueno, al gimnasio jo no vaig. Jo dona igual. Això tinc coses jo de Filderam i no és precís anar, això me dona igual. Ai! La peluqueria, tampoc podrem entrar a la peluqueria sense el password, diu, passport, el Covid. Collons, sí que s'està ficant la cosa malament, no? I què? 3 vacunes, diu, que n'hi ha que posar-se ja. I això no ho sabien antes, el de la vacuna, que faria falta la 3, la 4 i la 5 dosis? O no ho diuen per no assustar? Però cada any me la ficaran o com? Pot ser, clar que pot ser. Bé, pues no res, gràcies. Anirem preparant ja lo del password dice Covid, o com se diga, tant, per entrar al bar a fer-se un paionet. Bé, gràcies. Això, que estem fotuts, què podríem dir-li? Ara va el viruritet volumen 5 i mos ficaran el password dice i si no el tenim, pues no podem entrar al baret a fer-nos un paelló. Bé, subscriviu-vos, doneu-li like d'aixòs i si voleu un vídeo privat de poble entreu en www.miquelserrano.com i a cuidar-se, que ve una altra vegada, diu. Bon.